La poesia seria per jo aquesta forma literària en què el llenguatge, després de pastar-lo i de fer feina i de picar pedra, aconsegueix una densitat tan intensa, tan forta, tan irradiadora, que no s'atura mai de mollar vibracions, de mollar sentits, de mollar metàfores, de ser com una pila atòmica dels llenguatges, aquells àtoms del verb, fet, refet, treballat, musicat, arriben, aposta la poesia, travessa els segles i queda. Tenim dos versos d'un líric grec de no sé quant de segles abans de Crist, i aquells dos versos encara tenen un fulgor, tenen una... irradien qualque cosa, i allò formava part d'un llarg poema, i han quedat aquells dos versos que, com que estaven tan carregats, encara mos arriben a nosaltres i mos diuen coses de nosaltres mateixos que no sabíem.